Bon dia, sóc Àngels Casanovas, conservadora del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Porto les col·leccions de Tardo Antiguitat i Visigots i l'Arxiu Històric i Fotogràfic. Avui us vull explicar una història d'un objecte del museu que no deixa de ser sorprenent. Es tracta d'un préssec, suposadament alquímic. I dic suposadament perquè ja veurem quina és la realitat. Aquest quadre, que representa el monestir de Sant Cugat i que està pintat per un pintor sabadellenc que es deia Domingo Soler a començaments de segle XX, ens servirà com a punt de partida per explicar la història del nostre préssec. En el claustre del primer pis, a dintre d'una fornícula que havia estat tapiada, en el moment d'obrir-la es va trobar aquest préssec. Va ser una sorpresa i es va portar al Museu d'Arqueologia. En aquell moment, estem parlant dels anys 70, es van fer algunes analítiques microscòpiques i aquestes analítiques microscòpiques van donar com a resultat que no hi havia restes de llimats. Per tant, la persona que les va fer, que tenia interès a demostrar que el préssec havia estat transformat d'una manera alquímica, és a dir, que havia passat de ser una fruita a ser un marbre, però la llegenda del préssec, com que això es va publicar, i es va publicar com a préssec alquímic, va continuar el seu curs i l'any 2000 ens van sol·licitar un programa de la televisió espanyola, crec, que cedíssim el préssec, o que algú n'anés a parlar, dient que, efectivament, reforçant la teoria, que es tractava d'un préssec alquímic, era un programa sobre qüestions esotèriques. El museu, en aquell moment, el que va fer va ser sol·licitar un informe que va donar com a resultat que aquest préssec havia estat fabricat amb un marbre tipus Carrara i que el que hi havia al damunt eren pigments, imitant molt bé un préssec, i que això ho basaven en les característiques de la distribució dels cristalls, que és un grau homogeni de mida fina, una bona recristal·lització dels grans, i que presenta múltiples punts de contacte i de composició eminentment calcària.